Escriptor Martí Gironell, l'empresari Josep Legares i el professor de la Universitat Politècnica de Catalunya, Josep Tàpies, acaben de publicar Pla de vol, la gran aventura de l'empresa familiar, un llibre que explica de forma novel·lada com dur una empresa familiar. Bé, aquest llibre, la idea va sorgir fa 2 anys, una mica més de 2 anys, quan jo vaig convidar en Josep Legares a participar en el curs de segon any del màster de l'IESE, en el que els alumnes del màster els donem un curs sobre direcció i govern de les empreses familiars. I ell va venir a parlar de consells d'administració empresa familiar no cotitzada, de mai mitjà, i a mi em va agradar l'atenció una fotografia que portava de fons dels seus PowerPoints, que era la fotografia que ara es pot veure a dintre del llibre, el rècord del 300 d'Arizona. Em va explicar la seva afició al paracaigudisme, que jo no la coneixia, i vàrem començar a trobar semblances amb el món de l'empresa familiar. I això, si ho treballem, pot arribar a sortir una cosa que sigui divertida. No? Precisament nosaltres, com vàrem fer aquest rècord del món, de 300 persones en caiguda lliure, això es considerava que era un impossible. Per què? Perquè era fer una formació molt grossa amb 300 persones que caiguen en caiguda lliure. Una cosa molt i molt inestable, que feia molts anys que es perseguia i que no s'aconseguia. Aquesta inestabilitat a mi em va fer, vaig fer una connexió ràpida amb el món de l'empresa familiar. Compaginar uns fets reals que van passar en el desert d'Arizona a propòsit d'un rècord del món i fer una analogia o un paral·lelisme amb el món empresarial, però també amb qualsevol projecte personal o professional que tu vulguis tirar endavant, jo crec que és un llibre apte per tots els públics, no només per la gent que tingui una empresa familiar de 10 o 12 persones o de 100 o 200, sinó qualsevol persona que hagi de gestionar un equip humà en una televisió, en una ràdio, en un centre d'estudis o, per exemple, en un centre sanitari. No? L'objectiu és, com apuntava en Josep, agafar aquesta analogia, aquesta màxima, que és creure per veure. No? És una novel·la feta per la ploma màgica d'en Martí Gironell. És una novel·la, és un llibre que tu passes bé llegint-ho. És un llibre que la gent s'hi sent identificada, perquè explica problemes de família, problemes que tots hem tingut un dia o altre amb el germà, amb el cunyat, amb el pare. Per tant, és una novel·la on la gent s'identifica, però també és un model de gestió. És un model que serveix per preveure casos per donar estabilitat a les empreses. No necessàriament, jo crec que ajuda a entendre com superar situacions crítiques, però és un llibre que el que pensa és en la perdurabilitat de les empreses i sobretot, amb la, com ja s'ha dit abans, amb la idea aquesta de que partint d'una determinada visió és fàcil arribar a concretar una realitat. El que és difícil és gestionar la realitat quan no l'has envisionada prèviament, no? Quan te la trobes i has de reaccionar a les circumstàncies. És molt important tenir un pla perfectament definit i basat en una determinada visió. No? Si tu tens això, quan surti la crisi, la superaràs amb menys esforç que si no ho tens. No? Hi ha un personatge a la novel·la que es diu Eduard, que és un d'aquests veterans que hi ha a totes les empreses, sigui familiar o no, que li diu en un moment determinat de la novel·la en Matt, que és el protagonista, aquest director general d'empresa que comença a veure com tot li està trontollant i tot li comença a esquerdar-se quan està en el millor moment de l'empresa, però que se n'ha d'anar també a escometre un rècord del món, una gran fita, que li diu és que els empresaris només esteu tan pendents del dia a dia que no mireu més enllà. No? Per tant, això que deia el professor Tàpies, si tu tens la precaució de mirar-t'ho amb calma, de fer un pla i marcar aquests objectius, si t'enganxa pel mig una crisi, doncs segur que agafaràs el toro per les banyes i t'hi encararàs amb millors garanties. I si ho fas amb tota la família unida, doncs és el clàssic aquell, no?, que si tots fem pinya, la família unida mai serà destruïda. No? El que l'administració hauria d'estar atenta és afavorir tot allò que permeti incrementar la productivitat de les empreses. No? És a dir, independentment del marc regulatori, que puguem tenir un mercat laboral més o menys flexible, d'ajudes fiscals, de tot el que puguem conjunturalment posar en marxa per reactivar l'economia, jo crec que l'alternativa passa única i exclusivament per un increment de la productivitat. Tot el que no sigui pensar en productivitat, a llarg termini no servirà de res. Mira, jo crec que això que alguns diuen que l'avi va crear l'empresa, el pare la va mantenir i el net la va destruir, és la millor manera subliminal d'insultar un net. És a dir, si l'avi va crear un negoci que era monoproducte, mononegoci, i es va pensar que duraria 90 anys, quan menys era un miope.
que no sé com es diu en català miope, però tothom sap què vol dir la miopia, no? És a dir, no hi ha empreses que durin 30 anys, i una generació són 30 anys, per tant, si l'avi està al front del timó 30 anys, el pare 30 anys més, quan el net hereda això, si no hi ha hagut una diversificació de producte, una diversificació de negocis, o una manera de revitalitzar estratègicament l'empresa, el que pot fer el net és complir amb l'obligació de donar cristiana sepultura al cadàver que li entreguen, cap altra cosa. Per tant, deixem-nos de mites, els refranys són divertits, però jo penso que el que s'ha de fer és, des del primer moment, pensar en crear un empori, que sigui un empori suficientment gran com perquè hi hagi espai per tothom a la següent generació. A la vegada que hi hagi diversificació suficient, com perquè si un negoci deixa d'anar prou bé, puguem amb tota tranquil·litat desinvertir en aquell negoci i concentrar tots els esforços en els altres negocis que tinguem, i qui diu negocis diu productes, no té per què ser un portafoli de negocis, pot ser un portafoli de productes, però vull dir, hem d'estar, diríem, amb un ventall suficient com perquè quan una cosa no va prou bé poder-la abandonar sense que allò sigui un drama. El que no pot ser és que un negoci al cap de 65-70 anys abandonar-lo sigui un drama, això és pura miopia. Nosaltres ens vam aplicar la màxima aquesta que estem, de fet, promocionant i defensant en el llibre, de treballar en família i d'intentar agafar les millors persones per arribar a un bon port. No? Jo en aquest cas vaig agrair moltíssim en el meu cosí, som cosins germans, per tant, aquí venen els llaços de família que s'han de mantenir forts, malgrat tots els ets i uts i les vegades que ens hem dit de tot durant aquests dies, i ell és quan em ve un dia i em diu, escolta, jo estic amb un professor d'IES, que és professor meu, donant toms a la idea que després de portar-la a fòrums econòmics i empresarials li podríem donar una volta més per fer-la molt més popular, aquesta idea, i que estigués a l'abast de tothom. Fem-ho a través d'una novel·la. I per mi era un repte, no? Acostumat a fer ficció basat en fets reals, però documentació històrica i haver de vestir un edifici literari diferent, però al capdavall va ser el mateix, vas a buscar les fonts d'informació, la documentació, i potser el més dificultós ha sigut escriure-ho a sis mans, no? Perquè tenim, evidentment, parets diferents, maneres de fer diferents, però això també és una mica el que explica el llibre, no? Intentar, entre tots, que la cosa arrenqui, la cosa voli i es mantingui amb aquest rumb fixe cap allà on vols arribar, no? Per mi ha sigut una experiència, vaja, molt, molt, molt positiva, no?